es produeix El donen per bo, Jordi? Doncs el donen per bo. Si el donen per bo, aquí només hi ha una opció possible, és tirar-lo amunt, que són ingralles, i per tant, màxima expectació pels castellers de Sants. Proven el 3-9 en folre, un castell que, insistim, no han aconseguit mai en la seva història. Els de la camisa grisa tenen 15 col·locats, els sisens comencen el seu ascens en aquests moments, dosos damunt del folre. Un folre estàndard, veiem, amb 3 primeres mans, 2 daus, 2 laterals per angle, i un folre que de moment està paradíssim. Terços també en molt bona posició, força rodó, sisens col·locats, i en aquests moments el castell ofereix màximes garanties. L'any passat el van provar a Vilafranca i no el van poder dur a terme perquè la canalla es va fer enrere. A veure si la canalla també està convençuda. Sí, és un punt clau, perquè és per on va fallar l'any passat, de fet. A punt d'entrar els dosos, en dosos col·locats, el castell té molt bona mida. Màxima expectació, és impressionant la imatge de tots els castellers mirant els castellers de Sants. A punt de col·locar-se els dosos, primer el dosos que vaig arrencar, després els dosos de la rengla, amb dosos col·locats del castell, comença a tenir un mínim tremolí entre quarts i quints, però la Sant Sabaner, cotxador col·locat, Sants el té, Sants té la glòria del castell de 9 pisos, 1, 2, 3 passes, 3-9 en folre, carregat per primera vegada en la història pels castellers de Sants. Ulls que es posen nerviosos, ha acabat apatant, però han carregat per primera vegada en la història el 3-9 en folre. En primer terme, no el celebren, ells segurament estaven convençuts que el podien descarregar, però senyors, no es carrega un 3-9 cada dia, i menys per primera vegada. 3-9 carregat pels de la camisa grisa.